sé, pero... A Sitges, com a presidenta de la Diputació de Barcelona, vull agrair l'amable acollida de l'alcalde i el consistori i els vull encoratjar a seguir la gran tasca de lideratge cultural que han desenvolupat. La Diputació de Barcelona reconeix a Sitges la capitalitat cultural de l'àrea de Barcelona, on sabem que Barcelona és molt més i ho fem realitat a través de l'aposta pels museus de Sitges i la resta d'esdeveniments culturals. Us felicito, doncs, i us desitjo èxits en els projectes de futur. Moltes gràcies. Molt bé. Perquè se va rodar l'estómac. Sí, encara no feia 2 anys que s'havia incorporat al consorci, treballàvem contents i feliços, i ha estat un exemple de tenacitat, coratge, valor i tendresa. I em permeto recordar-la, perquè tots els que estem aquí l'hem coneguda, l'hem estimada, i hem compartit moltes coses, i perquè a més estic convençuda que aquest acte és els que amb ella, sitgetana i compromesa amb el nostre patrimoni, li hauria encantat de veure. Per tant, raó de més per fer aquest primer record. Aquesta meravella. El crític d'art Manel Rodríguez Cavalà donava notícia a la Vanguardia del 10 de gener de l'any 17 de l'existència d'un quadre recomanat per encara que l'Arcadi Mas i Fontavila. I deia textualment, quan destino a una morada particular de Sitges, ha terminado este artista un cuadro de gran tamaño que representa el acto de salir la procesión en la ermita de San Sebastián de aquella villa. La luz del sol poniente vaya a la escena magnificada por los gonfalones, las banderas desplegadas y la virgen llevada en anclas. El pintor se deja arrastrar por aquel espectáculo de color y de luz y consigue llegar a una exquisita armonía de tonos mates
que es en detrimento de la pompa del colorido, anegan en atmósfera y reflejos a las innumerables figuras que aparecen en el tiempo. Bé, aquesta és una visió de periodista, vista el taller de l'artista, en molts aspectes, doncs, suposo que a punt d'acabar, i que fa una descripció que ens permet lligar aquesta notícia amb la data del quadre, que efectivament era la del 1917. I no ens ha d'estranyar que sigui un quadre per encàrrec, perquè els sitgetans, sobretot els que vivien a Barcelona o els que vivien a Cuba, molt sovint feien encàrrecs als pintors luministes, en mans Joaquim de Miró, en Màxim Font de Vila, sobretot, de vegades en el Parc de Met, que els pintessin vistes de Sitges, vistes contemporànies o vistes, diguem, de rememorant la platja o rememorant paisatges que estaven a punt de canviar. En aquest cas, aquest quadre representa la tornada de la processó de Sant Isidre a la parròquia, procedent de la Creador dels Carbats i passant per davant de l'ermita de Sant Sebastià. La celebració del dia de Sant Isidre, el 15 de maig, era una diada solemne pels pagesos i agricultors de Sitges. Fins al segle XVII, el sant patró dels pagesos catalans era Sant Galderic, però arran del nomenament de bisbes castellans a Catalunya, la devoció dels pagesos va passar de Sant Galderic a Sant Isidre Llaurador. I de fet, a Sitges tenim tota una toponia i una nomenclatura que confirma aquesta realitat. Nomenclatura i toponia que venen del segle XVIII, no són d'abans d'ahir. La festa de Sant Isidre Sitges es celebrava des de feia, com a mínim, des de final del segle XVIII i està documentada com a mínim al llarg del segle XIX. Començava amb un ofici solemne a l'església parroquial a les 6 del matí i després, en acabar, la processó amb el panoll d'escultura del Sant, que estava situat al Camp Major, enfilada cap a la Creu dels Escarbats, que llavors estava situada al sector de les Forques. Com el seu nom indica, les Forques era la partida de terra situada a l'entrada de la vila, on el senyor Fogal de Sitges, que era la pia monja de la catedral de Barcelona, havia plantat un seguit de forques a la vista de tothom per penjar-hi malfactors, enemics i dissidents. I no va ser retirada fins a la guerra del francès el 1812. La plana de les Forques, perquè ens situem, estava situada a la cruïlla dels camins entre la carretera de les Costes, el camí de Sant Sebastià i el camí que venia de la Madriguera i el camí dels Capellans s'hi confluïen en aquest punt. I també era un punt de trobada dels ramats que anaven a fer el camí de Barcelona. Evidentment, el passat de carreteres ha esborrat completament el rest dels camins antics de Sitges en moltes parts, en molts aspectes, i hem de fer un esforç d'imaginació per imaginar-ho. Des del segle XVII, el terme s'havia beneït des del Puig de Sant Isidre, on hi havia una creu de terme, però aquest costum s'havia perdut, diu l'Eco de Sitges, per mort de les lluites bèl·liques i dels abusos antiliberals dels homes, és a dir, per les guerres carlines, parlant en llenguatge entenedor. I a partir de les guerres carlines, la processó, diguéssim, es configura a la Creu dels Escarbats i des d'allà, efectivament, es beneïa el terme de Sitges. Val a dir que la Creu dels Escarbats deu el seu nom a una plaga d'escarbats que assolava les vinyes d'Aigua Dols, i que, sota l'advocació de Sant Gregori, sembla que la plaga va disminuir, per això se'n diu Creu dels Escarbats. Però la creu també va patir les seves vicissituds durant les jornades de la Gloriosa l'any 68-1800. En tot cas, la creu estava situada a la vora de Can Jaume Espasa, per entendre'n dels més grans, on abans hi havia el que en diguem les bessures, perquè després va ser un abocador de drapaera i d'escombraries, i el propi Jaume Espasa i la seva família era qui tenien cura de la Creu dels Escarbats i de guarnir-la de flors el dia de Sant Isidre, tal també com consta a la premsa local. Quan va ser Font de Vila, la premsa local que des de la seva existència, des de la pròpia revista Sugorense, cada any, si més no, va donar notícia de l'ofici de la processó en quatre ratlles, però també, com he dit, permet molt documentar l'escena que estem veient. L'obra d'en Basi Font de Vila, quan ell la pinta, és un moment en què la processó encara està en un moment de molt d'esplendor. Sitges tenia mariners i pagesos. Sempre parlem de la mar de Sitges, però els que venim de pagès sabem que hi havia una forta tradició de ramaderia i de pagesia, encara que la Garraf sigui molt inhòspit, que també donava aixopluc i aliment a moltes famílies. I els pagesos estaven organitzats, és a dir, pagesos que vol dir colliters de vi,
de blat, també, i d'ordi, i de poca cosa més, però estaven organitzats en confraries i era aquesta la que s'ocupava de la processó i de tota aquesta moguda, diguem-ne, que estem veient en aquest quadre magnífic. L'obra d'en Bas i Fontanella representa exactament el moment de baixar de les forques, que és allà darrere dels carros de vela, pel camí de Sant Sebastià, que era avall, és a dir, molts d'avui hem vist encara sense sentit d'anar, per arribar a la parròquia de Sitges. Per tant, això contem que és a mig de matí, no és a Sol Poniente, el que passa que el repartiment de la llum en el quadre, diguéssim, és de manera molt plana, molt plana, jo ho dic bé, i per tant no ens permet veure si és ponent, si és davant, si és migdia o si és tard. En això, Basi Fontanella va tenir una tentació d'atemporalitat que no hauria tingut de cap de les maneres en aquell altre quadre de la processó de Corpus. La corrua processional està descrita amb tot detall per l'artista en els elements més característics. Tenim dos plans, la processó i la gent. Els carros dels pagesos, o sigui, segons com van passant, els carros dels pagesos i de les seves famílies, la banda de música, el tabernacle amb el sant i els seus portants, els escolans vestits amb roquet vermell portant panons i conferons, les banderes gremials i els grallers i timbalers de la vila a primer terme, i sembla que una mica més endavant s'hi adivina el ball de bastons. Això no em consta a les cròniques locals, doncs ho podíem pensar. A primer terme destaca la gent del poble, que són dones i criatures, perquè els homes, els pagesos, estan a la processó. Segur que la major part de gent que veiem aquí són dones i sobretot canalla, si hi ha alguna persona gran. Les dones amb el cabell recollit i pentinat i la canalla arreglada amb la senzillesa de la gent humil, i tots aquests figurants que hi veiem i la seva i la gamma cromàtica que els escriu, doncs figuren, crec jo, benignament idealitzats, contrastant molt i molt amb el to cruament verista d'un dels grans retaules de la vida sitgetana, el mateix Basi Fontanella, com és el processó de Corpus. Quan tingueu temps i ganes, vingueu a comparar les dues descripcions i veureu que els 30 anys que passen entre una i l'altra, més enllà d'idees estètiques, modifiquen moltes altres coses, sobretot la visió de l'artista. Aquests 30 anys, doncs, marquen aquesta diferència i, sense renunciar a Basi Fontanella, el conreu de l'impacte de la llum, la seva interpretació, la seva transposició, és, com ja he comentat, radicalment diferent. La composició estructural de l'obra distribueix l'escena des d'un doble punt de vista central, assenyalat per l'imatge del sant en segon terme, i la nena del vestit rosa, amb la flor blau, amb el llacet blau, a primer terme, i els grups humans distribuïts a banda i banda de la processó. La composició, diguéssim, és molt canònica, i en el sentit de perfeccionisme i d'ofici, i mostra precisament el gran ofici de Basi Fontanella, que és una característica que no el deixa en cap moment de la seva vida. Aquí Mas doncs, ja era un home gran i havia fet la major part del seu art, però no obstant això encara manté tota la intensitat i tot el que diríem la grapa expressiva que fa que l'emoció del quadre es traslladi als espectadors que l'estem veient. Amb aquesta obra, els museus de Sitges, passem a tenir 19 obres d'en Basi Fontanella, és a dir, des de, perquè si tenim en compte que qui té més obra, òbviament en Rossinyol, seguit de Ramon Casas, el tercer artista que té més obra en els nostres museus i en el nostre patrimoni és Basi Fontanella. Hi ha olis, com el de la processó de Corpus, la pobilleta del Cau Ferrat, el deixatge de canal del Cau Ferrat, el regat del doctor Robert del Saló de Sessions, també és patrimoni local, un exvot del Vinyet, molt bonic, el 1911, també és d'ell, alguns dibuixos i els altars que tenim, l'altar de la Puríssima i l'interior del santuari del Vinyet, és a dir, i els dibuixos del viatge a Granada que fem a Rossinyol. Per tant, en aquest moment, sigui qui vulgui conèixer des del fons pintor, des de contemplació de l'obra directa, haurà de venir necessàriament als nostres museus i a la vila de Sitges. Voldria acabar aquesta intervenció, i m'excuso perquè ha estat una mica llarga, però m'ha semblat que us agradaria saber una mica el context del quadre, parlant d'un aspecte diferent, un aspecte de política cultural, que és el de l'efecte multiplicador de les inversions en cultura.
l'acte que celebrem avui és un magnífic resultat del punt de partida inicial per nosaltres, que és la reobertura dels museus de Sitges el 2014. Gràcies al compromís i al finançament de la Diputació de Barcelona, que val a dir que va aportar més, molt més del terç que s'havia compromès en el document inicial amb el Ministeri de Fomento i amb la Generalitat, gràcies a l'aportació i a l'adhesió de la Diputació de Barcelona, podem parlar d'una etapa que tenim, per la qual estem passant el tercer any, doncs, diguem, brillant d'interès per part dels públics i també d'interès per la programació que procurem portar a terme. Això, sense òbviament, l'ajuda de la Diputació i l'aportació creixent de l'Ajuntament, és un aspecte que no em vull deixar, és possible. I aquest efecte multiplicador d'aquestes inversions en cultura que s'han fet, en aquest cas, del patrimoni dels museus, doncs tenen la seva traducció directa, per exemple, en els 123.000 visitants que ha tingut l'any passat, i en un altre aspecte, i és en comptabilitzo, així, amb números grossos, no he fet el checking exacte, de les 25 obres que han entrat en els últims 3 anys en els museus de Sitges, via compra, via dipòsit, en particular com públic, i via donatiu, en aquest punt donatius de fets artistes que volien que l'obra els seus pares tinguessin més obra en aquí. I, evidentment, l'experiència d'aquesta donació ja ha trencat, o sigui, ja, diguéssim, magnificat totes les experiències de donacions que hem tingut, perquè és diferent, és molt diferent. Hem parlat del quadre, parlem de l'acte de la donació a la Vila de Sitges. Vila de Sitges, presentada pel seu ajuntament, que doncs, ja l'ha dipositat a les parets d'aquest museu de Maricena. Aquesta donació és una fita important perquè fa visible una acció que no és habitual en els nostres museus, almenys els museus que no són el Museu Nacional d'Art de Catalunya o el Picasso, però que també són museus molt importants, que és la generositat dels privats, siguin empresaris, col·leccionistes, per totes dues coses, com el cas d'en Felip Massot. Són obres de difícil adquisició per museus com nosaltres, perquè nosaltres sí que hem adquirit obres, però en cap cas podíem afrontar una adquisició com aquesta. I, a més, una adquisició tan important sota el punt de vista artístic, per descomptat, patrimonial, història cultural, història popular, imaginari col·lectiu i de moltes més coses. És una obra que, d'altra banda, té l'altra característica que està plenament incardinada en el que seria la nostra política d'adquisicions. Un autor de primera fila, sitgetà, de fet bàsic per la vila de Barcelona, però sitgetà de tota la vida, un STD, i a més, un dels tres artistes capdavanters de l'Escola Luminista, juntament amb Felip Massó i amb Joan Registoler. És també un acte de paradigma exemplar de la relació entre públic i privat. No ens ha demanat res. I a més que ho penses, sí. I a més, nosaltres tampoc hem atinat a demanar-li mai res. O sigui, ha estat la voluntat expressa del donant a fer un regal a la vila, als seus habitants, i que a més es pogués disfrutar en públic des del primer moment. Per tant, jo crec que nosaltres doncs, no tindrem mai prou paraules per agrair aquest gest. És un gest molt exemplar, i a mi m'agradaria doncs, que en el transcurs de l'història econòmica de la vila s'entés un precedent. I no dic tant per la pròpia materialitat dels fets, sinó per l'espiritualitat dels fets. Precisament perquè és un acte voluntari, un acte que en Felip sé que fa molt de gust, amb moltíssima il·lusió, les converses que hem tingut han sigut sempre sobre, només ens emocionem, ens acostumem a emocionar, i a més és una acció exemplar a favor del patrimoni públic. No creiem del públic privat. Públic a favor dels nostres museus i del patrimoni de la vila. Per tant, és un acte, deixa'm que t'ho digui, que ens toca agrair molt i celebrar tant com siguem capaços en tot moment. I a partir d'ara, a més, per part de nosaltres, les que vindrem a visitar. Gràcies. Espero que pugui. Jo que vosaltres diga després del que us ha dit la Vinyeta, jo no sé què dir, perquè a més ha fet una dissertació magnífica. Sí que us vull dir dues coses. Professionalment, la meva empresa fa més de 30 anys que fem coses aquí a Sitges,
I personalment he tingut casa 12 o 13 anys, he viscut aquí a l'Avinguda Sofia, i m'he sentit, i em sento, una mica sitjatat. Estic encantat d'estar aquí, perquè el tracte que m'ha donat Sitges durant tots aquests anys ha sigut magnífic sempre. Jo recordo fa molts anys amb el Pere Junyent, amb en Jordi Serra, ara mateix amb en Miquel, o amb tothom, amb tots els ajuntaments que hi ha hagut, aquí Sitges se m'ha tractat sempre, o el Lluís Marçà, que està aquí darrere meu. O sigui, m'he sentit molt bé sempre. Aquesta és la història personal de relació amb Sitges. Soc col·leccionista, diuen que soc col·leccionista d'art, jo no soc col·leccionista, a mi m'agrada molt això, i els últims 30 anys he anat comprant unes coses i s'ha muntat una petita col·lecció. On hi ha algun altre Mosè Fontevila, on hi ha algun Rotxoler, on hi ha algun Sunyer, hi ha pintors de Sitges. Un dia un marxant, no fa massa, em ve i em diu, escolta, tinc una cosa, Felip, que penso que és per tu. I em porta una fotografia d'aquest quadre, una fotografia petita, que jo me l'imagino amb el meu imaginari, que és un quadre normal, d'unes mides normals. M'agrada molt perquè aquest quadre ho trobo espectacular, però saps què? Deixa'm a veure. El vaig a veure, quan m'hi poso davant, el melic se'm va rodar, vaig sentir com un esgarrifó, i vaig dir, ostres, quina meravella, és un quadre fantàstic. I vaig dir, saps què? A veure, si et sents sitjatat, si t'has guanyat molt bé la vida a Sitges, si t'han tractat molt bé, sigues una mica generós. I a l'edat que començo a tenir, un se'n torna una mica més de generós, perquè com que això del viatge, com deia el pla, el viatge s'acaba, jo no sé si s'acaba o no s'acaba, perquè es comença a acabar segur, doncs tinguis algun acte d'aquests, de gratitud, del que vulgueu, fes alguna cosa per Sitges que quedi. I perquè un dia, així que em fa il·lusió, que els meus nets, que la meva filla estigui aquí davant, sa mare, els porti aquí o vinguin ells sols quan siguin més grans, i veguin aquest quadre, que veuran que posa que és donació meva, i que algú altre els explica que el vaig donar a Sitges perquè m'estimava Sitges. Moltes gràcies. Bon dia a tots i totes, presidenta, Vinyet, companys del Consistori, regidora Rosa Tobal, regidor Lluís Mercè, regidor Ferran Llombart, a tot l'equip del Consorci del Patrimoni, tot l'equip dels museus que també ens acompanyeu aquest dematí i a tots els mitjans. Avui és un dia de joia per Sitges, sobretot per l'art i per la cultura de Sitges. S'ha dit en els parlaments precedents, però gràcies a la generositat d'en Felip Massot, avui podem començar a gaudir aquest espai dels museus, el Museu Maricel, aquesta meravella de quadre d'en Mas i Fontdevila. Jo, deixeu-me explicar-vos com em vaig tenir coneixement de tot això, perquè amb en Felip parlem molt, i parlem molt de moltes altres coses que no són estrictament pintura i que no són art. Evidentment, doncs, per la relació públic-privada que tenim com a ajuntament i com a empresari. I un dia, amb moltes de les xerrades que tenim, em va dir, t'haig de venir a veure per explicar-te una cosa. Jo, evidentment, ja començava a treure plànols, començava a treure les qüestions que tractem habitualment. I diu, no té res a veure amb tot això. I el que em va posar sobre la taula, el que em va donar les mans, que avui ho porta, a més, avui ho porta, és la fotografia en petit d'aquest quadre. I em va dir, què et sembla? Clar, jo al principi no sabia de què anava. Però sí que em sonava el quadre, perquè no fa molts mesos o no fa massa anys, amb la Vinyet Pallella n'havíem parlat alguna vegada que, entre moltes de les adquisicions que ens agradaria tenir i que formessin part d'aquesta col·lecció, d'aquesta pinacoteca municipal, d'aquesta col·lecció d'art de la vila, hi havia aquest quadre. I érem molt conscients de la impossibilitat de poder-lo adquirir, no? Carai, doncs en aquell moment, quan en Felip m'ho ensenya, ho veig i em diu, expressa que vol fer una donació al poble de Sitges, als sitgetans i sitgetans, que formi part de la col·lecció d'art de la vila, doncs un només pot estar agraït infinitament per aquest gest. I la veritat és que de seguida vam parlar amb el Consorci del Patrimoni, vam parlar amb la presidenta de la Diputació, que avui ens acompanya, presidenta també del Consorci del Patrimoni, del Consorci dels Museus, per poder acollir-lo de seguida. I de seguida se li ha fet espai. De seguida se li ha fet espai als museus perquè pugui lluir. Per tant, agraïts, de veritat, Felip, moltíssimes gràcies per aquest gest. Gràcies també, presidenta, per ser avui aquí, per tot l'esforç que fa la Diputació, que és enorme,
amb aquests museus i amb tants equipaments culturals que tenim a Sitges. I res, celebrem-ho, que avui és un dia molt important de joia per la cultura i per l'art de Sitges. Gràcies. Hem volgut alcalde, regidors, Felip Massot, Helena, senyores i senyors, com a representant i presidenta de la Diputació de Barcelona, alhora presidenta del Consorci del Patrimoni de Sitges, per nosaltres és un honor avui poder compartir amb tots vostès aquest acte. I m'agradaria fer algunes referències de la rellevància del que avui estem vivint, i és la rellevància del mecenatge. El mecenatge en l'art no és molt freqüent ni és habitual que el trobem en el nostre cas a Catalunya o al mateix estat espanyol. Mentre que hi ha altres països on la tradició del mecenatge a través de l'aportació dels privats a la cultura és fonamental. Per tant, nosaltres avui el que agraïm és aquest acte de mecenatge, que és un acte absolutament generós, que el produeix i per tant demostra la voluntat de Felip de compartir precisament aquesta obra d'art importantíssima, de fer aquesta donació i compartir-la amb la Vila de Sitges i que estigui des del primer moment oberta al públic, al gaudi, observació de totes les persones, amb aquest objectiu d'universalitzar la cultura. La cultura no ha de ser només de pocs, sinó la cultura ha de ser de tots. I quan la cultura és realment de tots és quan tota la societat aposta per la importància dels museus, per la importància de les col·leccions, per la importància del mecenatge i la importància de gestos com el d'avui. Per tant, Felip, avui, en nom també de la Diputació de Barcelona, jo et vull donar les gràcies. Et vull donar les gràcies perquè t'has fixat en un moment determinat la Vinyet Panyella, que ha analitzat molt bé, coneix molt bé el funcionament d'aquesta casa, s'ha referit a xifres, a dades que a nosaltres ens serveixen per gestionar millor. Però l'art no són dades. L'emoció que transmet aquest quadre no es pot transformar en unes dades. I per tant, estem parlant de quelcom més. Estem parlant precisament d'aquesta implicació amb la societat, de que la societat la fem entre tots. I tots tenim oportunitat de col·laborar-hi, cadascú des de la seva perspectiva i des de la seva il·lusió en com pot participar en aquesta societat. I participar-hi a través de la cultura és exemplar. I això crec que la Vinyet també ho ha dit. Realment és exemplar. Per tant, hauríem de trobar moltes més complicitats com aquesta per tal que avui els museus es poguessin nodrir no només de les adquisicions que pot fer i es poden fer des del mateix museu, que els pressupostos són ajustats, sinó que poguéssim entrar precisament en aquesta col·laboració público-privada, que és precisament on hi ha col·leccionistes, persones interessades en l'art, que poden compartir precisament aquesta estima que al final reflexa la memòria del nostre patrimoni cultural. Avui tenim un quadre que ens reflexa la memòria de la Vila de Sitges. I aquesta memòria és importantíssima i imprescindible en els temps que canvien cada dia i on no recordem o podem oblidar i poden marxar de la nostra retina aquelles processons o aquells colors o aquella tradició. I per tant, sabeu que com a font del dret hi ha també el costum, no? Per què? Doncs perquè el costum és molt important i ha esdevingut font del dret. I per tant, de la mateixa manera, el costum, la tradició, allò que ha esdevingut i que potser al cap dels anys ha canviat, és important
que se senti i per tant que ho tinguem com segellat en aquest imaginari col·lectiu que evidentment vol anar endavant, vol una societat moderna, però que no pot encarar el futur si no sap molt bé quin ha estat el seu passat. Per tant, Felip, moltíssimes gràcies. La segona referència que vull fer és a la Vinyet Panyella i a tot l'equip. Avui, efectivament, és un dia especial perquè una col·laboradora nostra ens ha deixat, però estic segura que el seu ànim avui és aquí, perquè no només ha estat una gran treballadora de la Diputació de Barcelona, sinó que, a més, ha tingut la voluntat explícita de treballar i dedicar aquests darrers anys a la seva vila, a la vila de Sitges, i fer-ho amb l'equip dels museus. I, per tant, crec que avui, també, a tot l'equip, dir-vos que teniu tot el reconeixement de la presidència de la Diputació, que continueu treballant perquè no tinc cap mena de dubte que heu desenvolupat una tasca excel·lent i continuarem treballant perquè aquesta tasca es mantingui i fins i tot esdevingui encara més gran, tenim grans reptes de futur. El tercer esment que volia fer, l'alcalde, el consistori i els sitgetans i sitgetanes. Teniu un gran patrimoni cultural. No és només un patrimoni cultural dels sitgetans i sitgetanes, és un patrimoni cultural del país, de Catalunya. La Diputació ho ha vist, per això la Diputació, conjuntament amb l'Ajuntament, ha apostat amb gran inversió per poder obrir els museus, per poder donar aquesta oferta cultural i per fer possible que aquesta oferta cultural, aquest patrimoni cultural, sigui compartit arreu del país. Perquè nosaltres sabem que Barcelona és molt més, perquè el nostre país es conforma precisament d'aquestes tradicions, d'aquestes poblacions, d'aquells que són capaços d'estar arrelats a la terra. I només des d'aquest arrelament a la terra nosaltres podrem mirar el futur. Per tant, per acabar, desitjar-vos un futur de progrés, un futur d'èxits, desitjar-vos molt d'encert en la propera etapa dels museus, que no tinc cap mena de dubte que així serà, i estem a la vostra disposició, no tinc cap mena de dubte que la Diputació de Barcelona continuarà treballant al costat de l'Ajuntament perquè aquest patrimoni es conservi i sigui també compartit, com ha volgut fer en Felip Massot, compartit per totes les persones que aprecien i gaudeixen de la cultura i de les arts pictòriques. Moltes gràcies i bon dia.